Carla. Carla? Sí, va, obre. Tia, què fas aquí? No, no havíem quedat aquest vespre perquè tens la motxilla. Ah, sí, però és que passava pel barri i volia aprofitar i així ja pues, treure-m'ho de sobre. Marta, em deixaràs passar o...? Vale, crec que arribo en un mal moment. Hauria de dir un bon moment. Sí, crec que és un bon moment. Vale, no, ara en sèrio, Marta, si vols vinc més tard. És que ara et veig una mica... liada. És igual, passa, la tinc a l'habitació. Escolta, tens wifi? És que tinc una descarga a mitges. Sí, la tens sobre la tauleta. Mare meva. Té, ja me la tornaràs. Moltes gràcies. I què? Què de què? No em penses explicar res. Ah, sincerament, tinc coses millors a fer. Ai, és que són tan macos els inicis de les relacions. Les ganes de veure l'altre, que si tot el que t'explica l'altre és super mega interessant i tot és genial i perfecte. I clar, també està el sexe, follar a tot arreu i a totes hores. És que si us veia tan bé en el sopar, feu molt bona parella amb l'Ivan. Merci. Jo me'n vaig. Tiet, tanca fort, que la porta no va gaire bé. Vale, però vaig un moment superràpid al lavabo, vale? És una emergència. I així de pas em dóna temps de descarregar això, vale? Ah, espera, que està... Ocupat! Tia, millor ves al lavabo del bar del costat, que estan els lavabos supernets. És que aquest, quan entra, no surt. Bueno, no sé com ho vagis. Ja surto. Hola. Hola, sóc en Ramon. Ramon! Què tal? Carla. Encantat, Carla. Perdona que no et faci dos petons, però ja és prou raro conèixer-nos així. Encantada. Bueno, que vagi bé. T'espero demà. Sí. Però tu, tia? No tenies pipí? No, no, és que se m'ha tallat. Però tu no estaves al banc. Jo no t'he dit res. Mira, si no tens pipí, doncs vas tirant, eh? Vinga, t'acompanyo a la porta. Però tu, tia, com ho has deixat amb l'Ivan? Però qui t'ha dit que ho he deixat amb l'Ivan? Estic flipant. O sigui, estàs sortint amb l'Ivan i mentre li ha amb altres tios. Suposo que saps que et pot atreure més d'una persona, no? Marta, és que no t'entenc. O sigui, si t'agraden altres persones, per què no talles amb l'Ivan i ja està? A veure, Carla, tu ho has dit. No ho entens. A més, no crec que ara per ara ho puguis entendre. I t'ho dic educadament, però no n'has de fer res. Mira, torna-me-la quan vulguis. No hi ha pressa. No entenc res. És que no et pillo. Que vagi bé, Carla. Ens veiem. Joder, que fort. Que fort! Joder! Ivan! Hola, Ivan. Hola.
Perdona, que ens coneixem? Sí, sóc la Carla, amiga de la Marta. Ens vam conèixer l'altre dia al sopar, te'n recordes? Ah, sí. Com estàs? Carla. Carla. Què venies a veure la Marta? Que no hi és? No, no hi és. És que venia a tornar-li això, però he picat mil cops i no hi és. Tranquil·la, que crec que et puc ajudar. Que tens esclaus ja! Sí, uau. Sí. No li diguis al Pol, però... No, no, que va, que... Sí, la veritat és que estan anant les coses ràpid amb la Marta. I jo al final em passo més tardes i més nits aquí que a casa. Doncs vaig passant, eh? Mira, si vols, t'ajudo amb això i ja quan vingui la Marta... No, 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 no cal, no, de veritat. Sí. Bueno, vale. Vaig passant, vale? Sí, sí, clar. Ivan! Què? Tu saps algo de mecànica? Com? Que si saps algo de mecànica. És que se m'ha quedat la moto allà tirada, fa un soroll molt raro. Que si sé algo de mecànica? Sí. Sóc un friqui de la mecànica. En sèrio? Sí. Uau, perfecte. Vale, m'acompanyes fins aquí a dos carrers i l'arreglem ràpid. I tant. Ara surto, eh? Però espera, espera, tu no venies amb mi a arreglar la moto? Clar. Però quina mena de mecànic seria jo sense la meva caixa d'eines? Mira, la recullo, em poso algo més còmode i anem. Ho has sentit? La Marta s'ha tornat a deixar immòbil. De debò, quin desastre de noia. Bueno, ja ho veus, no? Ei, Ivan, què fas aquí? Ei, Marta! Pensava que no hi eres. Que em devien unes hores a la feina i m'han donat festa. Ah, molt bé. I aquesta motxilla? Ah, no, res, que m'he trobat a la Carla i m'ha dit que te l'havia de tornar i m'ha dit que no t'ha trobat a casa, no, Carla? Carla? Però què està passant? Hola. Merci per la motxilla, eh? És que he picat molts cops però no em contestaves, no em devia sentir. Però, un moment, o sigui... L'Ivan m'acompanya a mirar la moto, vale? Que se m'ha espatllat i potser tardem una llarga estona. Què va? O sigui, ja t'he dit que sóc un manetes, Carla. Que necessito la caixa d'eines, que no la trobo enlloc. Tia, em pots explicar què és aquest numeret? Que si no m'has trobat a casa, la motxilla, espero que la de la moto sigui veritat. Tia, que t'estic salvant el cul! Tia, ja no necessito que em salvis el cul de res. Ah, que ja s'ha marxat, no, l'altre? Quin altre? El Ramon! No! Tia, flipo amb la teva sang freda. On està? Hey!